Bon dia, el meu nom és Gerard Guerra i sóc professor de Llengua i Literatura Catalanes a un institut d'aquí a Badalona. I des del diari em demanen que faci una videoopinió parlant de l'estat del català a les aules. Des del meu punt de vista cal fer una distinció bàsica, i és que hi ha determinats barris, sobretot el del centre i els voltants, en què les famílies i per tant els alumnes són catalanoparlants, i això implica que l'educació, les classes es fan en català entre el professorat i l'alumnat, majoritàriament. En canvi, hi ha altres barriades en què les famílies són castellanoparlants o altres idiomes inclús, majoritàriament, i per tant les classes es fan en català, però sí que els alumnes interaccionen en castellà tant entre ells com amb el professorat, i això a la pràctica acaba generant situacions una mica curioses, i és que es pugui donar el cas que hi hagi professors catalanoparlants que acaben canviant el castellà per dirigir-se als alumnes, o bé directament professors castellanoparlants que davant de l'ús del castellà dels alumnes ells canvien també el castellà i per tant fan les classes en castellà. En el primer cas, que s'implementi un 25% del castellà és un desastre. En el segon cas, de fet, també, però si em permeteu que sigui cínic, diré que en el segon cas potser seria fins i tot una sort, no? Perquè que només s'implementés un 25% del castellà, quan potser a dia d'avui el percentatge de castellà a les aules és més elevat, doncs bé, francament seria una sort, sí? Bromes a banda, sí que és cert que el català, la impressió que jo tinc és que cada dia més es parla menys, sobretot entre els joves. Per què? Perquè bàsicament el castellà, com a conseqüència d'una situació de diglòssia, s'està imposant, cada vegada es parla més, cada vegada hi ha més joves que utilitzen únicament el castellà, tant si són castellanoparlants com també si són catalanoparlants. Potser venen d'entorns i de famílies en què el català és la llengua habitual i, malgrat tot, opten pel castellà en un entorn amb els amics, amb els coneguts, etc. Clar, això des del meu punt de vista és un desastre, no? I que la llei, en lloc de garantir i de facilitar que el castellà sigui secundari i el català sigui prioritari en l'educació, que ens donin un percentatge de castellà a les classes és des del meu punt de vista un desastre. Deia que això de la situació de Badalona també es pot extrapolar en el cas del país, no? Perquè si bé és cert que a l'àrea metropolitana el castellà és bàsicament la llengua social imperant, no? Com a conseqüència d'aquesta diglòssia que comentava, el cas contrari passa a la resta del territori, no? Si te'n vas a Vic, te'n vas a Girona o te'n vas a Tremp, per dir qualsevol lloc, o a Tortosa, o és igual, a Gandesa, a tots aquests llocs el català és la llengua vehicular de la societat, de la comunitat lingüística, del poble, de les ciutats, majoritàriament. I això fa que les persones que s'hi integrin parlin bàsicament el català, tant a classe com també a nivell social, i l'entenguin i l'aprenguin amb molta més facilitat. En canvi, a l'àrea metropolitana això no és així, no? Des del meu punt de vista, el català s'hauria de blindar, s'hauria de garantir, s'hauria de fer tots els esforços perquè les classes fossin únicament i exclusivament en català, excepte la de castellà i la d'anglès. Però la resta haurien de ser en català, perquè hem de garantir que els alumnes surtin de quart d'ESO o de batxillerat amb un nivell de l'idioma que sigui bo. I encara que surtin tenint un títol que diuen que tenen un bon nivell, a la pràctica això no sempre és cert, ho veiem cada dia treballant, fent classes. Per tant, la millor manera que tenim de garantir que el català surti bé de les classes i resisteixi bé la situació de diglòssia, aquesta tendència, és fent que bàsicament els alumnes el dominin, el coneguin i sobretot el parlin, tinguin interès per parlar-lo. I això, clar, no depèn només dels professors, ha d'haver una qüestió de política lingüística i de creació d'interessos en català i de continguts virtuals en català, etc. No? Els que tenim una certa edat recordem que hi havia el Club Super 3, que va ser en el seu moment una eina de cohesió lingüística i social molt bèstia. A dia d'avui no hi ha res similar pels joves que pugen. Hi ha algun tiktoker, hi ha algun youtuber, però per la majoria els referents són bàsicament castellanoparlants o directament estrangers. Per tant, aquí també hi ha feina pendent, feina a fer. La situació no és especialment esperançadora, francament, però bé, hem de creure que ens en sortirem, perquè si no tot plegat resultaria molt trist. I res, espero que la meva opinió, una senzilla opinió de professor de català com qualsevol altra, doncs us hagi estat útil. Que vagi bé, bon dia.